cadascú, Clar. però sou un equip, per tant, si no, no heu de fer mira, com jo no ensenyo, però no vaig veure cap situació Va pujar, clar, ell es va quedar com... prou Ai, la mare de favorable. la Maria. I a la Marta allà.
més cap a la dreta. Està mig calvo. Sí. O sigui, ella tus no per tapar. Yo, bueno, tengo la tripa revuelta, pero no he hecho nada, ¿eh? No. Y la Emma tampoco. Agua, agua. Dice, ¿por qué esto? Y la Emma. Dice, la cosa se pega, cinco. Claro. Tú no subes con el bar. Va subir con ell. ¿No te da miedo subir con él o qué es lo que te pasa? Juan, loca. Supéralo.
que li... L'Anna amb el Roger van fer com un món així amb plastilina i llavors ens va deixar allà. I vam aconseguir portar aquí a casa d'aquestes amigues. Teníem dos advocats així, bastants advocats. Tenemos como que vaig dir, és el nostre don, l'hem de compartir amb el món. Que clavamos i acaben sortint. Dic que elles ara que tenen terreny i que el plantin, dic, perquè si no no es farà un arbre. Però le cuesta dejar-hi... Al Roger li van trigar molt